aquí al conservatori entrem que som tots nens, normalment tenim 12 a 13 anys i acabem que la majoria estem a la universitat o estudiant a l'ESMUC i tal. Per tant, l'estudi del grau professional comprèn unes edats en el que experiències moltes coses. La relació amb l'alumne doncs acaba sent molt entranyable perquè els tenim des d'una edat que entren, que són jovenets, 11-12 anys, i es passen aquí doncs, uns 6-7 anyets. Són uns anys molt importants pel desenvolupament personal i com a formació doncs, íntegra de la persona. Per mi és com una segona casa, llavors és... crees un vincle amb els professors que potser amb professors d'institut no els crees. Claríssimament, l'alumne al conservatori troba un ambient entre els alumnes molt bo, el nivell del conjunt del que tenim és de gent molt, molt maca, molt dotada, i es troba un ambient que engresca a la feina i es troben molt acollits, de vegades molt més que a l'escola que estiguem. Preocupant per tu més enllà de només la teva vida com a estudiant de músic, sinó també la teva família i què fas a part de la música. Un molt bon ambient, tothom, no sé, t'acullen molt bé, els professors, la veritat és que una molt bona experiència i jo la recomanaria a tothom. Un orgull i un honor, no?, el fet de poder formar part del col·lectiu de professors d'aquí al Conservatori, sobretot en un centre com aquest, no?, que té una història de 130 anys. Per tant, formar part d'aquesta petita història és un honor, un orgull. Si pogués, tornaria a començar un altre cop ara al Conservatori des de zero i seguir per sempre, perquè és meravellós. Música.